Ah, sou aquí. Ai, és que no sé què em passa. Porto tot l'any preparant el festival amb els companys i ara no sé què fer. Què vols dir? Que no saps què fer? Que estaré a Madrid fent teatre. I al festival? No podràs venir? Però què m'estàs dient? Doncs que em coincideixen les dates i no podré estar aquí. Em feia molta cosa, no sabia com dius-ho tu i a la Mireia. No sabia com dius i com us ho agafaríeu. I tu per què rius ara? Perquè jo tampoc podré ser. No podré presentar el festival. Què? Què? Però què m'estàs dient, tu? Però i qui reunirà els convidats? Qui farà la presentació? Qui farà el guió? Qui farà les coses? I per què no podràs venir? Perquè estaré fent teatre, com tu. Si em vols venir a veure... Jo també estaré fent teatre, com tu. Si em vols venir a veure, tu. I què fem? Com li diem a la Mireia? Qui prepararà els guions? Com s'ho agafarà? Se m'acaba d'ocórrer una idea. Li podem dir a la Mireia que hem d'anar a veure el Mag 2 perquè hem perdut el coratge i l'emoció. Què et sembla? Molt bé. Funcionarà, oi? Però amb qui presentarà la gala? A qui li dirà? Si no funciona. Jo he perdut el meu cervell, però si em donguéssiu un guió, podria intentar-ho. O per ajudar la Mireia, faré el que calgui. Funcionarà. Què, nois? Esteu llestos pel festival? Ara que ho dius... Ui, a veure, què passa? Que no podem presentar la gala. Com? És que hem d'anar a veure el Mag. Perquè... Hem perdut... Bé, tu ja ho saps. Jo? I tu, espantaocells? Ell també hi ha d'anar, oi? Sí, de fet et pot acompanyar i després acompanyar-te a la gala, que de fet només ha de llegir, no? Sí, només ha de llegir un guió. Com ho veus? Si em deixeu fer mi, m'emporto a l'espantaocells i tot sortirà perfecte. I faré cas a la bruixa bona i faré servir les meves sabates. Ep, encara no. Si has de fer màgia, fes-ho a la gala del festival. Teniu raó. M'espero a donar 2 cops amb les meves sabates a veure si finalment hi posem una mica de glamour a tot això. Però algú em donarà un guió, oi? Sí, tranquil·la, i tant. No pateixis que tot sortirà perfecte. I si no, els Munchkins ens ajudaran. Qui? Els espectadors, filla, els espectadors. Totó! Anem. Ui, Totó, com has crescut? Vinga, anem. Somewhere over the rainbow. Creus que s'ho han passat? Sí, i tant. Dreams that you dream of.
Talleu, és bona! Ja, pa. Gràcies. Gràcies. Ai. Tia. Què t'has fet? I tu? Ens hem equivocat de paper, Com? Doncs que jo havia d'haver fet d'allò i tu d'home de llauna. Ja, ja saps. Ai, mira, com que sóc de llauna... Ai, mira, ai, mira què tinc aquí. Què és això? La llopa. Xxt, és meva. Mira, la base és de ferro i està feta de bronze. Veus o no? És meva. Me'n vaig agafar el tren. Vens?